El 40 aniversari del Congrés de Cultura Catalana ha servit per commemorar una iniciativa que va permetre fer una radiografia de la situació al país i plantejar projectes de futur en una vintena d'àmbits temàtics en un moment en què la dictadura franquista encara es mantenia viva, tot i la mort del dictador, i després de dècades d'opressió. Una exposició commemorativa i una visita guiada a les masies urbanes de la ciutat han servit aquest cap de setmana per recordar aquesta iniciativa, però la mostra encara es podrà visitar fins al 2 d'octubre a l'Ateneu. Més de 15.000 persones d'arreu dels països catalans van prendre part en un congrés que va tenir la seva vessant sardanyolenca impulsada per un grup de ciutadans que fins i tot havien de demanar permís per reunir-se. A Cerdanyola es va treballar sobretot l'ordenació del territori, amb un inventari de les masies i les fonts boscanes del terme, l'àmbit de la llengua, abordant la situació del català a les escoles i el seu ús públic, l'apartat de folklore que es va centrar en l'aplec de la sardana de la Universitat Autònoma i l'àmbit de la producció artística que va realitzar audiovisuals, exposicions, teatre i promoció de festes populars. Durant el cap de setmana, 3 dels impulsors del Congrés, Isidre Grau, Albert Lázaro i Miquel Sánchez, han fet de guies a l'exposició commemorativa, una mostra que conté documents com la notificació oficial de canvi de nom de Cerdanyola amb S a Cerdanyola amb C. Així, del Congrés de Cultura Catalana van néixer iniciatives com la reivindicació d'un museu d'història de la ciutat que després del projecte fallit de la Pedrera va tenir resposta en el Museu de Can Hurtador. En aquells moments també es veia molt clara la necessitat d'un museu local, i aquest ja es va reivindicar. A continuació, amb els Consells Populars ja es va crear una comissió pro museu. Tot això va anar evolucionant, ben bé fins 10 anys després no hi va haver pròpiament un projecte molt ben fet d'aquest futur museu, que exactament que havia d'anar a el que era la Pedrera, però evidentment no es va fer per pressupost, per etc. I fins a l'any 98 no es va fer el Museu d'Història de Can Hurtador, que com sabem ja fa un temps està tancat, però que s'espera que realment es pugui tornar a obrir com a tal museu d'història, perquè és el que fa més falta ara a la ciutat. Un itinerari per les masies urbanes de Cerdanyola va ser l'altre atractiu de la commemoració, amb la visita a Can Fatjó del Molí, Can Serraperera, Can Cordelles, Can Xarau, Can Banús i Can Altimira, testimonis del pas dels segles al territori, ja que es remunten, en alguns casos, a l'edat mitjana. La història d'aquestes masies marca l'evolució de Cerdanyola i del país, el pas d'una societat rural i agrícola a una industrial i de serveis. El conreu principal de les masies agrícoles era la vinya i el cereal. De fet, hi havia un conreu principal, que era comú a totes, que era la vinya. La vinya era conreada a totes les masies, però també es conreava molt el cereal i la vinya. I després n'hi havia algunes que per la seva proximitat o al riu Major o al riu Sec tenien més conreu d'horta. Però principalment la vinya era el conreu principal de totes les masies. Sí. Els guies de la visita remarquen la necessitat de protegir les masies existents al terme municipal, potenciant que tingui un destí social i fent una crida a que l'administració actuï per preservar la nostra història. Jo penso que per part de l'administració tindrà d'haver una actuació molt més ferma i molt més de protecció, sigui vers els propietaris o per a la pròpia administració, que ella se'n fes càrrec de manteniment. És la història nostra i aquesta història no la podem esborrar amb ares d'un presumpte creixement o una presumpta modernitat. La història és la història i tenim de reconèixer que som hereus d'aquesta història nosaltres. Val molts diners i crec que per part de les administracions hi tindrem d'esmerçar-hi molt més interès en aquest tipus de coses. Aquesta funció social és la que desitgen també que sigui el destí final als propietaris de les masies de la ciutat, com és el cas de Can Cordelles. Nosaltres el que ens agradaria és que la casa tingués el millor final possible. És curiós, diguem romàntics, no? No. Però allò que dius, no ens agradaria que la casa, per exemple, veient Can Serraperera, dius allò seria fantàstic, saps que dir que es restaurés i quedés fantàstic, allò, i que sigui obert a tothom, seria ideal, no? I que s'arreglés també tot l'entorn, no? I la casa pogués brillar, no? Per si mateixa. La caminada va descobrir joies que romanen al mig de la ciutat, envoltades d'edificis que han anat guanyant terreny a uns cultius ja desapareguts i que no tornaran.